volíem que a Nou Barris poguéssim gaudir d'un tipus de consum d'aquesta mena. Vam fer una convocatòria oberta, ens vam juntar i a partir d'aquí ens vam organitzar, vam buscar un local i així vam començar. El criteri fonamental és que siguin ecològics i que ens serveixi un proveïdor que sigui proper. Quant al producte fresc, de fruita, verdura i lactis, ecològic i ha de ser de temporada. Nosaltres estem molt integrats al barri, també perquè molta de la gent que estem aquí som gent activista del moviment veïnal, que volem és promoure per poder crear consciència en relació al consum ecològic i al consum responsable també, d'una manera que no s'hipotequi el nostre futur.